Doncs, bon dia a tots i a totes. Soc Enric Coll, tècnic de la Secretaria Tècnica de la Xarxa de Ciutats i Pobles cap a l'Ostrabilitat, i la Maria Vallès, que és una de les investigadores del grup de recerca de l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambiental de la Universitat Autònoma, que han fet l'estudi que us hem donat a dins la carpeta sobre l'aplicació de les ordenances d'estalvi d'aigua, que és la primera ponència que us explicarem. No? Una mica, com us deia el Domènec, l'enfoc d'avui és a partir de la reflexió sobre que ha sortit en aquest treball que hem fet amb els ajuntaments que teniu ordenança d'estalvi, aprofundim algunes eines en l'àmbit més concret de les aigües pluvials. Si ho dic més que res de cara al moment dels debats, ens agradaria fer algun tema de grises, però més en el futur, ho dic més que res per centrar-nos, perquè podem parlar d'aigües grises, pluvials, sistemes de reprofitament de molts tipus, però sobretot la idea d'avui és parlar sobretot de pluvials. Llavors, per tant, doncs, començarem doncs, amb explicar-vos tota aquesta feina que hem fet perquè ens situem una mica a l'estat actual. Simplement perquè avui hi ha moltes cares que no sou habituals de l'àmbit del grup de treball d'aigua, d'empreses o d'investigadors, recercaires. Diferenciar-vos el que conegueu, no? La Diputació de Barcelona és una administració de nivell local, de segon nivell, que la funció principal nostra com a Diputació és donar suport als ens locals, als ajuntaments. I des de la Diputació, des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació, durant aquest mandat doncs, hem impulsat diverses actuacions en l'àmbit de la millora de la gestió de l'aigua. Des d'activitats amb ajuntaments per optimitzar l'ús de l'aigua a l'espai públic, especialment a parcs i jardins, mesures d'estalvi i aprofitament, com pot ser la jornada d'avui, suport a plans d'acció local sobre l'aigua i a exposicions i materials que més tard us comentarem. Un servei específic que els ajuntaments que ho conegueu sempre existim, tenim un servei especial per al control de fuites dels serveis d'abastament i també altres activitats que després us comentarem. Això ho comento més que res per diferenciar, que tots ho conegueu, la diferència entre el que és la Diputació i el que és la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat. La Diputació, com us dic, doncs, és un nivell de l'administració, la xarxa és una associació que es va crear fa més de 10 anys, que forma part de la Diputació i formen part més de 250 municipis, la major part dels quals de la província de Barcelona, però també alguns de fora de la província. Hi ha Girona, hi ha Reus, hi ha Lleida, etcètera, etcètera. I per tant, és en l'àmbit d'aquesta xarxa, d'aquesta associació, que els treballs que avui aquí us presentarem han sortit. No és una voluntat única de la Diputació que han sortit l'ordenança d'estalvi, que s'ha fet aquest estudi, que s'han fet aquests treballs que avui es presenten, sinó que és el grup de treball d'aigua que hi ha en aquesta xarxa, és a dir, una sèrie d'ajuntaments, gairebé 40, una comissió de treball més nucli dur, que són 12 ajuntaments, que són ells que ens proposen i ens diuen, escolta, estem trobant-nos amb aquests problemes, amb la gestió diària, tenim aquestes preocupacions, i per tant, és en aquest marc que surt el que explicarem avui. Abans el Domènec us ho ha comentat, tindreu en tot cas les presentacions. Aquesta no us l'hem donada perquè està en el mateix estudi, la majoria hi és a l'estudi, però aquí teniu algun dels productes que des de la xarxa hem generat aquest mandat i per tant tots estan a internet i si algú us interessa doncs els podeu descarregar. Evidentment avui bàsicament parlem del tema de l'ordenança d'estalvi d'aigua. Aquesta ordenança d'estalvi no la repassaré perquè ja té una certa antiguitat i la idea és veure com l'hem aplicat. Però es va aprovar per part del grup de treball l'any 2005. L'objectiu d'aquesta ordenança era vetllar per l'estalvi d'aigua i per l'ús racional i eficient de l'aigua i ha introduït un tema que avui en dia doncs, tots hi estem bastant acostumats, que era a aplicar criteris de reaprofitament, de reutilització i sobretot donar a cada qualitat de l'aigua un ús. És a dir, no tots els usos que tenim especialment vinculats a l'edifici o a l'edificació requereixen un ús d'aigua, una qualitat d'aigua potable. I, per tant, ja introduïa aquest concepte de qualitats diferents per a usos diferents. No? A l'any 2009 comencem ja a fer un seguiment de quants ajuntaments han aprovat aquesta ordenança i aquest al darrer any, veient una mica la situació, hem fet un estudi per veure realment una cosa és mirar al BOC quants ajuntaments han aprovat l'ordenança, que això és fàcil de mirar, diguéssim, no? L'altre, bueno, realment, a la pràctica, quins problemes hi ha hagut a l'hora d'aplicar les prescripcions que diu aquesta ordenança, les tecnologies que proposa que s'implantin a la nova construcció o a la rehabilitació d'aquesta ordenança, no? I és el que també us explicarà sobre la Maria. Una idea general que segurament després torna a sortir, però ja d'estudis que s'han fet durant tots aquests darrers anys, ens adonem compte que no tots els habitatges gasten la mateixa quantitat d'aigua. En funció de la densitat urbana, en principi sembla lògic, però a vegades s'ha de refrendar amb la realitat, la tipologia d'un urbanisme més compacte, edifici sense zona verda, comunitària, doncs el consum per habitant és inferior a una zona d'urbanisme
plurihabitatge, però hi ha zona verda i piscina, i evidentment una casa unifamiliar. Fins i tot, si descomptéssim fins i tot la zona verda, també hi hauria més consum, és a dir, en una casa unifamiliar, doncs segurament hi ha més cambres de bany, s'acostuma a tenir una banyera en lloc d'una dutxa i s'acaba gastant una mica més. Per tant, aquest és un primer element a tenir en compte, no? La diversitat urbanística ja ens afecta al tipologia de consums que podem tenir respecte a l'altre. I per tant, això ens indica que tecnologies associades a l'edificació poden tenir un interès, un potencial important d'estalvi. No són la solució única, però és una solució més que pot incorporar-se a les polítiques de gestió de l'aigua. Una de les coses primeres que sempre hem recomanat als ajuntaments i en l'ordenança hi és que no només s'ha d'aprovar una ordenança, o el primer que s'ha de fer potser no és aprovar una ordenança d'estalvi d'aigua. El que no pot ser és que un ajuntament, per exemple, que no tingui comptadors en alta a la xarxa d'abastament, que per tant no sap quanta aigua consumeix el seu municipi, no ja a nivell de casa per casa, habitatge per habitatge, sinó a nivell ja de dipòsit en capçalera, a nivell de xarxa d'abastament, hi ha municipis que no tenen aquesta informació, no la coneixen. Doncs no té sentit aplicar una política com aprovar una ordenança si ni tan sols sabem quanta aigua gastem, perquè no sabrem si estalviem i si aquella ordenança serveix per alguna cosa. Per tant, aquí sí que en l'ordenança ja fèiem una sèrie de recomanacions sobre una sèrie de jerarquia, una sèrie d'ordre de prioritat, de dir, bé, comencem les coses com Déu mana, no comencem la casa per la teulada, tot i que a la pràctica, com veurem, hi ha casos en què hi ha ajuntaments que han aprovat l'ordenança i res més, i això queda coix, o el propi ciutadà se'n dona compte que és contradictori amb altres polítiques, no? Per dir una cosa, si li estem demanant en una ordenança que implantem espècies vegetals de baix consum i que mirin d'aprofitar aigua de pluja per regar, després l'Ajuntament es passa el dia regant amb aigua potable a dojo sobre parcs plens de gespa, el ciutadà diu, escolta, no estem prenent una mica el pèl, què passa aquí, no? Per tant, aquest era un primer criteri que sí que volem insistir molt i que sempre val la pena insistir. Com us deia, l'objectiu de l'ordenança era aquest, vetllar per l'estalvi d'aigua i que cada activitat o cada ús tingués una qualitat determinada d'aigua. L'estructura de l'ordenança era bastant habitual i us repassaré quatre aspectes perquè després entenguem el que ve després, no? En principi s'aplicava o s'aplica en aquells llocs que s'ha aprovat a tota edificació nova, nova construcció i gran rehabilitació. Penseu que les ordenances anteriors al Código Técnico, per tant algunes coses que avui ens sonen rituals en altres àmbits, això era abans del Código Técnico que es va aprovar el 2007. No? I aquesta ordenança en l'àmbit concret de la xarxa i de la província neix molt de l'experiència també de l'ordenança d'energia solar tèrmica que va aprovar també en el seu moment alguns ajuntaments i també vam fer un model i en aquell model doncs, el món local pot seguir tirant d'aquest tema endavant. Amb l'energia solar tèrmica, el Código Técnico sí que ha regulat i per tant les ordenances queden emparades amb aquest tema que parlem avui, excepte alguna cosa que hi ha el decret de coeficiència de la Generalitat, a la major part d'aquestes coses, si no es viu l'ordenança, no hi ha obligació per part de ningú de fer-les. Àmbit d'aplicació, com dèiem abans, ja diferenciàvem ja per tipologia d'habitatge segons unifamiliar i plurifamiliar, perquè ja veiem que no tenia que ser tot el mateix. Aquí bàsicament el que demanàvem és que en els casos d'habitatge unifamiliar, que per tant a partir d'un cert tamany de parcel·la i una mínima zona verda o piscina, obligatòriament s'havia de triar un dels tres sistemes d'aprofitament. Aprofitament d'aigües grises pluvials o aprofitament d'aigües sobrant de piscines. I si la zona verda era més gran, obligatòriament utilitzar grises i triar entre pluvials i piscines. Això era el model. Després, evidentment, la recomanació que sempre fèiem, cada municipi que això ho adaptés. Si un ajuntament, una urbanització molt dispersa, amb grans parcel·les, totes les parcel·les són de 300-400 metres quadrats, si, o tens uns mínims que sempre complirà tothom, doncs home, mira't llavors, ajusta-ho a la mida de les teves parcel·les o les previsions, no? Perquè si no llavors o obligaràs a tothom o no obligaràs a ningú. No? En algun cas havia passat això. En plurifamiliars, amb menys de 8 habitatges, doncs també a triar entre un dels seus sistemes. En plurifamiliars més grans, en base a l'experiència inicial de Sant Cugat, avui tenim una tècnica de Sant Cugat, per tant sempre ens pot explicar alguna cosa més, a potenciar molt el tema de les grises i si tenen molta zona verda, doncs també potenciar el tema de pluvials. Com veieu, almenys l'idea en aquell moment inicial era el que és més interior de l'edifici, l'aprofitament per usos interns, com pot ser cisternes dels vàters o altres usos com la rentadora, aniríem més per aigües grises, els usos més exteriors, sobretot el jardí, aniríem per utilitzar l'aigua d'aprofitament d'aigües pluvials. Aquesta era l'idea inicial. Avui en podem parlar perquè segurament amb l'experiència d'aquests anys això ho podem començar a matisar. Això ho passo. No entraré a explicar, evidentment, tots els mecanismes, però sí que ja explicava cas per cas els diferents mecanismes que, obligatòriament, en el cas dels mecanismes estalviadors
baixetes, dutxes i cisternes, i en el cas dels desaprofitament, quins paràmetres s'havien de tenir en compte. No? Però sortien ja tots explicats un per un, amb uns paràmetres mínims, etc. I després, ja us dic, això ho passo una mica ràpid, però sí que ja cada article doncs, anava especificant doncs, l'obligatorietat o no dels elements, i en molts dels elements es feia sempre referència a un annex tècnic que hi havia darrere l'ordenança, que perquè tant el promotor, en aquest moment, sobretot perquè això era bastant més innovador, com el tècnic municipal, tinguessin uns elements comuns, especialment en el que són reprofitament de pluvials i grises, doncs hi havia un esquema general de sistema, perquè més o menys quan es verifiqués el projecte diguéssim que els elements mínims hi són, i una proposta de fórmula de càlcul de la mida o el tamany del dipòsit acumulador, tant de pluvials com de grises, cosa que també hem vist que s'ha de modificar. No? Això ja us ho passo. I després sí que hi havia alguns elements, també un afegit, que era alguns criteris de disseny de zones verdes, i no només l'aprofitament de l'aigua, està bé aprofitar l'aigua, però clar, per molt que aprofitem aigua de pluja, si la seguim gastant a raig, doncs tampoc té molt sentit, i per tant, introduir alguns criteris d'un ús eficient o un bon disseny pel que és la jardineria en l'àmbit privat. No? Alguns criteris de mínims, algun límit en quant a l'ús de l'aigua, espècies, no hi havia espècies obligatòries d'utilitzar, però sí que hi havia una recomanació i uns catàlegs d'espècies recomanades pel seu ús, per la seva baixes requeriments hídrics o baixa combustibilitat. I després hi havia algun, ja, tot de ser paràmetres més de tipus més tècnic o de més tipus administratiu. No? Com qualsevol ordenança, doncs, elements d'infraccions i sancions, que estaven previstos, elements d'inspecció i control per part de l'Ajuntament, l'obligació del manteniment d'aquests sistemes per part de l'usuari, la distribució de responsabilitats, elements de senyalització de les tuberies, etc. I la sèrie d'annexos tècnics doncs, que hi havia en tota l'ordenança. Bé, aquesta era l'ordenança, ja us dic, que m'ha passat molt ràpida, està a internet, però la idea era veure si totes aquestes tecnologies, especialment les tecnologies, no tant l'ordenança en si, sinó les tecnologies que promouen aquesta ordenança, a través dels ajuntaments estaven veient si això estava funcionant o no. I això és el que us explicarà doncs, la Maria, que és l'estudi que hem fet parlant amb els tècnics municipals. Hola, bon dia. Pues, sí, com ha dit l'Enric, jo entraré més en detall amb aquest estudi que us han passat i que hem fet en col·laboració amb ells i des de la universitat, perquè el meu tutor, el David Saurí, també tenia molt interès en veure en què estava passant amb aquestes ordenances i com s'estaven aplicant. No? Aquesta és l'estructura del treball i també de la presentació. I bé, farem una introducció i un context molt breus i després l'apartat de les ordenances l'hem dividit en tres blocs, un de descripció en què vam revisar totes les ordenances, després un sobre l'aplicació i després un sobre els impactes, tant en el nombre de llicències que s'han vist afectades com en el potencial d'estalvi d'aigua que pot tenir. I per acabar, doncs, una mica de línies de futur que han sorgit arran de l'estudi i de conclusions. Bé, com ja s'ha comentat, els antecedents són la primera ordenança que es va aprovar a Sant Cugat del Vallès el 2002, després va venir la de la Xarxo, que es va aprovar el 2005, és el model. Llavors vam fer un primer estudi, també companys de l'ICTA, en col·laboració amb l'ACA i l'Ajuntament de Sant Cugat, sobre la percepció dels usuaris dels sistemes d'aprofitament de recursos no potables que s'havien instal·lat arran de l'ordenança. Després, el 2009, la Xarxa va fer un petit informe, que ja també hem comentat, sobre de seguiment de quantes ordenances s'havien publicat. I en el moment de fer aquest estudi que hem presentat ara, doncs, tenim que hi ha 50 municipis amb una ordenança per a l'estalvi d'aigua i que això suposa un 16% de la població catalana de l'any 2009. Aquests són els municipis que l'han aprovat. Veiem que la majoria estan a la regió metropolitana de Barcelona, que en té 29, i després a província de Barcelona, que són el 75% dels municipis i tots formen part de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat aquests. Bé, els objectius generals de l'estudi van ser identificar, documentar i analitzar doncs, totes les accions que els municipis havien emprès en relació amb l'ordenança, des del seu procés d'elaboració fins a la seva aplicació. I després, a partir d'aquí, elaborar una sèrie de recomanacions per millorar tant el contingut com la seva aplicació com a normativa. Va, per fer això vam fer un qüestionari que vam distribuir via online als tècnics municipals encarregats de l'aplicació d'ordenança, que a vegades eren doncs, el tècnic de medi ambient, però a vegades era el tècnic d'urbanisme, i els vam passar l'enquesta, però després vam seleccionar
una, 14 municipis en què els vam fer una entrevista cara a cara, perquè o bé tenien molta experiència, eren els que primer havien aprovat, o bé formaven part de la Comissió de Recursos Hídrics de la Xarxa, o bé havien fet alguna modificació d'ordenança, i això ens donava una idea de que eren els que més l'estaven aplicant. I entre les enquestes que vam fer i les entrevistes, doncs vam tenir informació sobre gairebé la meitat de municipis amb ordenança. Va, pel que fa al context socioeconòmic i normatiu, doncs destacar que l'ordenança, com ja hem vist, afecta doncs, el consum domèstic, no? I el consum urbà, perquè també afecta el consum municipal. I aquest, el sector urbà, és el principal consumidor d'aigua a les conques internes de Catalunya, molt per davant del ramader, l'industrial i l'agrícola. I en concret, en els municipis amb ordenança, només el sector domèstic, el consum domèstic, ja representava de mitjana 2/3 de tot el consum d'aigua del municipi. I per això doncs, veiem que les ordenances doncs, incideixen en un sector en què hi ha marge per l'estalvi que val la pena incidir. Tot i així, el consum domèstic per habitant a cada municipi era molt variable i, com ja he comentat, hem vist que existeix una relació entre aquest consum i la tipologia urbanística del municipi, que hem classificat en dispers o compacte, en funció de la densitat urbana. Aquest és el gràfic que on representem el consum domèstic per habitant a l'eix horitzontal i la densitat urbana a l'eix vertical. I segons els punts hem classificat els municipis en 4 grups. Els de color blau fosc corresponen als municipis amb una densitat compacta, el Santa Coloma de Gramenet, Granollers, Sabadell, tots ells de la regió metropolitana, i on les densitats són molt elevades i els consums molt baixos, inferiors a 125 litres per persona i dia. Després hi ha els municipis que són fora de la regió metropolitana d'interior, com ara Vic, Igualada, Alfés, Lleida, que tenen unes densitats baixes i uns consums també baixos. En verd hi ha tot un núvol de punts que abarca els municipis dispersos de la regió metropolitana, que són que tenen unes densitats de població bastant àmplies, però baixes, i un consum també, un rang bastant ampli, però que pot arribar als 200 litres per persona i dia. I finalment, a la cua del gràfic tenim els municipis costaners, també fora de la regió metropolitana, com ara Vendrell, Cambrils, Sant Feliu de Guíxols, que són els que presenten les densitats més baixes i els consums per persona més elevats. Bé, independentment d'aquesta diversitat de consums, el que hem vist també és que en aquests 3 anys, del 2006 al 2009, el consum per persona ha tendit a reduir-se, s'ha reduït a tots els municipis, és les barres blau fuix d'edat, i s'ha reduït a tots excepte un, a Fontanals, però la tendència és a la reducció, ja ho hem comentat abans també, també val a dir que en aquest període hi ha hagut 2 sequeres consecutives, però bueno, aquesta és la tendència recent. Va, això ja és un dels resultats de l'estudi en què preguntàvem als tècnics que ordenessin una mica 11 actuacions per estalviar aigua, que són les que tenim a l'eix de les ICS, que les ordenessin en funció del grau d'efectivitat que pensen que tindrien al seu municipi, per una mica contextualitzar quin valor li donava l'ordenança i quines prioritats tenien els tècnics. I bueno, el que vam veure és que en primera opció guanyava la millora de la xarxa d'abastament i també la modificació del sistema de tarifació. Però després també vam veure que l'ordenança, doncs gairebé el 90% dels tècnics la situaven als 5 primers llocs, els colors vermell, verd, blau, taronja i lila. Gairebé el 90% entre els 5 primers llocs. I en això és la millor, és l'actuació que millor puntuació té. I després el 100% la situava doncs, entre l'1 i el 8, igual que la millora de la xarxa, que es considera una cosa doncs, molt important i bàsica. També vam revisar part de les ordenances el codi tècnic i el decret, com ja s'ha dit, perquè van entrar en vigor el 2006 i també contenien mesures d'estalvi d'aigua que doncs, en alguns casos es solapaven o coincidien amb la de les ordenances. I en part valorem això com una cosa positiva perquè van ajudar a estendre aquestes mesures i el que avui en dia siguin doncs, comunes a tots els edificis. Però també va haver-hi alguna incompatibilitat que
no s'ha acabat resolent, però com que les normatives de rang superior són més importants, han acabat prevalent les disposicions del codi tècnic o del decret, sobretot bueno, la incompatibilitat que vam detectar és el que va mínim i màxim d'aixetes i de dutxes, i s'ha acabat resolent així, que s'aplica el que marca el decret o el codi. I bé, que dic que aquestes normatives això venen a reforçar el camí que ja van iniciar les ordenances d'estalvi d'aigua, tot i que són molt més àmplies i les ordenances tenen molt més valor perquè van més enllà que aquestes. Bé, anem a veure ja les ordenances. Aquest és un gràfic de l'evolució en el nombre d'ordenances que s'han publicat. Veiem que els dos pics són el 2005 i el 2008, que coincideixen també amb els decrets de sequera. I bé, el 2005 hi ha la publicació d'ordenança per part de la xarxa, que això també dona un impuls a la publicació d'ordenances. Després, el 2009 baixa una mica, però sembla que l'any passat, el 2010, va tornar a remuntar. I també en els últims anys veiem que algunes ordenances ja s'han modificat fruit de que s'han aplicat i que s'han vist que calien fer modificacions. Aquí en aquest gràfic tenim pintat els municipis en funció de les mesures de substitució d'aigua que inclouen les seves ordenances. Hi ha ordenances que les tenen totes, que tenen aigües, aprofitament d'aigües pluvials, aprofitament d'aigües grises i aprofitament d'aigües per a la piscina, però n'hi ha que no, que les han adaptat i que n'han escollit una o una combinació diferent. I bueno, veiem que en general predomina el color blau, que és el que hi ha les tres sistemes, perquè aquesta és la que proposa la xarxa i també l'ordenança de Sant Cugat, que va ser la primera i que també ha servit de referència per les altres. Aquí hem classificat totes les mesures que hem recollit de les ordenances en tres grups. Les mesures d'eficiència, que són les que avui en dia ja estan contemplades al codi tècnic i al decret. Després les mesures de substitució, que són les que hem vist al mapa d'abans. I després un altre grup, un calaix de sastre, que li hem dit d'altres mesures i que hi ha des de l'estalvi en jardins fins als comptadors, la regulació de la pressió o plans de contingència, que són aquestes mesures que abans hi comentava que també cal que siguin prèvies o simultànies a l'aplicació d'ordenança. Vale, entrem ja en el pel que fa a l'aplicació. I bé, tots els tècnics destacaven que era molt important adaptar l'ordenança, adaptar els models que tenien a la realitat del seu municipi. I nosaltres, com que hem vist que el consum d'aigua està molt relacionat amb la tipologia urbana, doncs hem fet una mica de jerarquització en funció d'aquests dos models, el model dispers i el model compacte. I bé, en els dos casos, en primer lloc hem situat la jardineria pel mateix que comentava l'Enric, que el primer pas és minimitzar el consum d'aigua, reduir, per tant, la primera mesura seria aquesta, però després en un municipi dispers doncs tindria més potencial la captació d'aigües pluvials, perquè la superfície de captació en aquest municipi per persona acostuma a ser més gran i perquè també hi ha molta més usos exteriors de rec que en el model compacte. Després també tindríem el de les piscines, perquè són un element molt típic en aquests municipis. I per últim, el tema dels rotitges d'aigües grises, doncs per economies d'escala, que si això millora es podria implantar més fàcilment. En canvi, en un municipi compacte, doncs prioritzaríem en primer lloc la rotització d'aigües grises, perquè hi ha molts blocs de pisos amb més aplicació per aquesta mesura. I després les aigües pluvials, que serien interessants en el cas de jardins compartits, jardins comunitaris, i per últim les piscines, perquè no són tan comunes en aquests municipis. I bé, com a exemples d'adaptacions en tenim molts, aquí n'hem recollit uns quants, per exemple Sant Adrià de Besòs i Santa Coloma de Gramenet, que consideren municipis compactes, són els únics que no tenen a l'ordenança l'aprofitament de les aigües pluvials, perquè clar, en el seu municipi doncs no té molt sentit aquesta mesura. O per exemple Sant Cugat del Vallès, que en la modificació d'ordenança va optar per rebaixar el llindar per instal·lar aigües pluvials, que en l'ordenança original eren 1.000 metres quadrats de superfície de jardí de rec, i que la modificació va passar a 300. I això també es va fer perquè es va veure que llavors la mesura tenia molt més sentit amb les parcel·les i amb la realitat que hi havia al municipi. Bé, després, en quant al dimensionat dels sistemes, les ordenances
totes tenen la seva fórmula, i bé, el que hem vist és que no existeix una fórmula universal, però això ens ho podran explicar millor després. I l'únic que recomanem és que, pel que fa als dipòsits de pluvials, la fórmula inclogui la pluviometria de la zona, la mida de la superfície de captació, el material i la demanda d'aigua prevista. I pel que fa a les aigües grises, que s'hauria de calcular en funció de la demanda prevista al vàter, a la cisterna, i no a l'aigua general de les dutxes, perquè llavors es poden donar problemes de que sobren aigües i s'estanquen i produeixen problemes. I fent amb aquest criteri, només hi ha tres ordenances que ho facin, que són Sant Cugat, el Vendrell i Sabadell, i fins i tot seguint aquest mateix criteri veiem que el valor que utilitzen de referència com a aigua per la cisterna de vàter és molt dispar entre ells, des dels 18 litres per persona i dia a Sabadell fins a 48 a Sant Cugat. Bé, pel que fa a la difusió d'ordenància, la comunicació als agents implicats, doncs els canals de difusió que es van utilitzar van ser tots aquests, principalment el butlletí municipal i les notes dels mitjans locals, però no coincideixen amb els que els tècnics més valoren, que són el butlletí sí i després les sessions informatives. Tot i això, diuen que a les sessions i en general a nivell local és difícil arribar a tothom i que sempre s'arriba millor el missatge a la gent que ja està prèviament sensibilitzada i interessada pel tema. I que és molt complex arribar a tothom sense unes campanyes mediàtiques de gran envergadura que no corresponen a l'àmbit local i que són les que, per exemple, es van fer durant la sequera. I els tècnics per això destaquen la importància de la constància, més que aquestes grans campanyes puntuals en el temps, molt intenses, però que després el pols baixa ràpidament. Ells demanen més constància. Pel que fa a una comunicació de l'ordenança específica als agents que han d'aplicar, al sector de l'edificació, arquitectes, promotors, instal·ladors, doncs veiem que només en tres municipis s'ha fet. A Sabadell es va fer en un procés de participació, que es va allargar durant un any, però va acabar amb un consens que va arribar a una ordenança satisfeta i coneguda per tothom. I després també es va fer comunicació específica al Granollers i al Vendrell, en què, per exemple, es van enviar cartes als instal·ladors informant de l'ordenança. I bé, tot i que no s'ha fet gaire, tots els tècnics consideren que és molt important per tenir tota la seva aplicació. I després, pel que fa als usuaris, doncs encara més dificultat per arribar a aquest nivell, i un exemple d'això és un dels resultats d'un estudi que es va fer, l'estudi que us he comentat abans, que es va fer el 2008 sobre la percepció dels usuaris a Sant Cugat del Vallès, i veiem que els usuaris, sobretot de sistemes d'aigües grises, molts d'ells no sabien que tenien un sistema d'aigua grisa al seu edifici, al seu bloc, i després, si ho sabien, no tenien clar d'on venia l'aigua, per què servia, quina s'aprofitava, quina no. I en consonància amb això també vam veure que la majoria opinava que el nivell d'informació que havien rebut era sobre el sistema, era inadequat o totalment inadequat. Llavors, per això els tècnics que van preguntar, una de les propostes que van sorgir era establir un protocol d'informació als usuaris perquè coneguin l'existència dels equips que tenen al seu edifici, perquè coneguin com funcionen i com és el manteniment mínim, i perquè coneguin també els seus deures en relació amb aquests sistemes i els beneficis que comporten. Per tant, implicar una mica més a l'usuari d'aquests sistemes. Després, perquè fa el control a nivell d'Ajuntament, doncs l'ordenança preveu que es faci un control en tres fases. La primera és en el disseny del projecte, via les llicències que es tramiten, en què serveix per controlar que hagi incorporat tots els sistemes que la normativa requereix. Després hi ha la visita a la primera ocupació, que es fa la inspecció visual i es dona l'okay. I després la tercera fase serien visites periòdiques posteriors a la primera ocupació. Però igual, en aquesta fase, només dos municipis, el Vendrell i Sant Cugat, només el Vendrell ho ha fet en un estudi que vam fer nosaltres també, que vam anar amb el tècnic a tots els habitatges que tenien un sistema d'aigües pluvials i d'aigües grises, i els vam demanar que ens ensenyessin el seu sistema i els vam passar una entrevista també.
i el tècnic doncs, inspeccionava que funcionaven i que estaven correctament. A Sant Cugat no s'ha fet, però es va contractar amb l'inspecció d'energia i aigua amb un pla d'ocupació municipal amb aquesta finalitat per controlar el funcionament. I a Sabadell no s'ha fet perquè l'ordenança és molt recent, però es preveu fer-ho a través d'una empresa subcontractada. Bé, en general, doncs, la manca de seguiment, tant després de la primera ocupació com de registre de llicències de seguiment administratiu, doncs, indica que no hi ha un seguiment d'ordenança. Tot i que, per exemple, l'ACA bonifica amb un 10% els municipis que tenen ordenança d'estalvi d'aigua i presenten un informe de seguiment en les subvencions que donava per l'abastament en alta. Llavors, per millorar aquest punt del control i el seguiment, els tècnics que han fet una sèrie de propostes. Per exemple, una d'entrada és ja assegurar la qualitat de les instal·lacions amb l'homologació de components, el carnet d'instal·lació o la verificació mitjançant entitats d'inspecció i control, com es fa en el cas de la solar, o per exemple el control telemàtic dels sistemes, o auditories d'aigua en els equipaments municipals, per exemple, allargar el contracte de manteniment de les aigües grises que actualment és de 2 anys i d'altres. I bé, de les dificultats que els tècnics ressaltaven, doncs les hem classificat en tècniques, econòmiques i d'altres. I bueno, mencionar aquestes, no? Poder la manca de maduresa de la tecnologia i d'experiència dels instal·ladors en el moment de l'aprovació de l'ordenança, el dimensionat dels sistemes que no està clar de la fórmula, el manteniment en els sistemes d'aigües grises, que molts cops costa de fer, o per exemple quan a les econòmiques la percepció de l'ordenança com una trava per part dels promotors, sobretot en un context de crisi, o la rendibilitat econòmica d'aquestes mesures, que no es veu clar si són econòmiques o no, si són viables, si valen la pena, i també un problema molt important, doncs la manca de recursos ja dels ajuntaments per fer-les complir, no? per ells mateixos complir l'ordenança i fer-les complir. I a més ells també proposaven solucions per aquestes dificultats que havien detectat, com ara crear un servei de diagnosi dels problemes de funcionament que fos gratuït o per exemple elaborar models de contracte per facilitar el tràmit de les llicències. Bé, passem als impactes de l'aplicació de l'ordenança. El primer en quant a les llicències atorgades que s'han vist afectades per les ordenances. En el gràfic tenim dades de 17 municipis, són els únics que disposaven de dades o que van tenir la paciència d'anar llicència per llicència a mirar quines estaven afectades. I bé, pel que veiem és que Sant Cugat és la que més n'ha aprovat, perquè bueno, la primera va ser el 2002 i encara no havia arribat la crisi en el sector de construcció, però després, tret de Massanet, en què també n'hi ha bastantes, doncs la resta són molt baixes, sobretot a partir del 2007 i d'aquesta crisi. I pel que fa al tipus de mesures, doncs també predominen les d'aigües pluvials perquè és la mesura que més apareix a totes les ordenances. I bé, pel que fa a l'altre impacte de les ordenances, que és l'estalvi d'aigua que poden tenir, que és la seva raó de ser, no? Doncs els tècnics opinaven que era molt difícil estimar-ho. Els vam preguntar a l'enquesta que posessin un percentatge de reducció en un futur 10 anys, com creuen que l'ordenança haurà reduït el consum d'aigua en el seu municipi. I pensaven que era molt difícil, però bueno, no van ser pessimistes, van dir que de mitjana entre un 5 i un 15% i fins i tot en alguns casos un 30% si comptaven doncs, l'aprofitament d'aigües regenerades i d'aigües freàtiques per a usos municipals. Llavors, com que no teníem dades de quin estalvi s'està fent, bueno, una de les propostes va ser doncs, fer un seguiment del consum d'aigua per barris, no? En els barris de nova construcció, en què els habitatges ja tenen ja segueixen l'ordenança, intentar esbrinar aquest consum i comparar-lo amb els barris anteriors de l'ordenança per veure els consums. Però això no ho vam poder fer en aquest estudi. I llavors vam fer una estimació d'estalvi més teòrica. Vam agafar les dades de consum d'habitatges de la regió metropolitana d'un estudi que s'havia fet i vam agafar dades d'un estudi d'ecoaigua en l'estadi que suposava l'aprofitament de les aigües grises a Sant Cugat, en què es veia que
quan funcionaven les aigües grises no entrava aigua de la xarxa, hi havia un 100% d'estalvi. I després també vam agafar dades d'estalvi de mecanismes estalviadors, d'un estudi també d'ecoaigua, i només ens faltava saber quin estalvi suposava l'aprofitament de les aigües pluvials. I per saber aquest estalvi doncs vam agafar el cas de Sant Cugat, vam calcular els paràmetres mitjans de Sant Cugat per habitatges unifamiliars i per habitatges polifamiliars. Vam veure que la superfície de captació mitjana, per exemple, en unifamiliars eren 107 metres quadrats i en polifamiliars 625. Vam calcular el coeficient d'escorrentia, el nombre de residents, bé, totes aquestes variables, això per Sant Cugat, eh? I a partir d'aquí vam veure quin estalvi podria tenir l'aprofitament de les aigües pluvials per diferents usos, pel jardí, per la cisterna, per la rentadora o combinant cisterna i rentadora. Això en els dos models d'habitatge, el plurifamiliar i el unifamiliar. I llavors vam veure, bueno, això em passo, anem directament al gràfic, vam veure, doncs vam comparar el consum d'aigua amb aplicació d'ordenança i sense, i en tres tipologies d'habitatge, en unifamiliar, plurifamiliar semi-intensiu, que vol dir que té jardí comunitari, i plurifamiliar intensiu, que és sense jardí. I doncs veiem com en tots tres casos doncs l'aplicació d'ordenança suposa una reducció important del consum d'aigua per persona, i que on es redueix més és, per exemple, en els casos en què hi ha jardí. En el cas dels habitatges unifamiliars s'arriba a reduir el 62% de l'aigua destinada al rec, i en els habitatges plurifamiliars amb jardí comunitari s'arriba a gairebé el 94% d'estalvi. I després, pel que fa a les aigües grises, que la instal·lació d'un sistema d'aprofitament d'aigües grises doncs suposa un 100% d'estalvi. Però tot i així, a part d'aquests dos grans mecanismes estalviadors, doncs els altres, els mecanismes estalviadors més típics, els difusors, les cisternes, tot això, el percentatge d'estalvi era d'un 30%, per tant, estava molt bé, no gens menys variable. Llavors, enllaçant amb això, vam veure que una de les línies de futur era intentar aplicar l'ordenança als edificis que ja estaven construïts, perquè amb una obra mínima, introduint aquestes mesures estalviadores que tenen un potencial d'estalvi del 30% i que tenen una obra mínima, es podria reduir molt el consum d'aigua també als edificis ja construïts. Això en algunes zones està contemplat, però no és molt comú. Després, una altra de les línies de futur que van sorgir arran de l'estalvi, d'aquesta estimació, és que, com comentava abans l'Enric, fins ara hi havia una divisió molt natural poder entre usos interiors amb les aigües grises i usos exteriors amb aigües pluvials. Nosaltres el que vam veure és que podrien combinar o provar altres relacions, altres usos per les aigües pluvials, per exemple, per subministrar cisternes, a veure doncs quins beneficis podria portar. Altres idees de futur serien, per exemple, perfeccionar els instruments de gestió i de seguiment, o, per exemple, fer un estudi comparatiu entre l'ordenança de l'estalvi d'aigua i l'ordenança solar, que, com ja que hem vist, que tenien molts paral·lelismes i moltes coses en comú. Per acabar, jo hi ha quatre conclusions o quatre idees. Afegir el que, a part de les entrevistes i enquestes que es van fer, també vam fer una reunió amb que també aquests 24-25 ajuntaments per acabar de valorar les conclusions, i per tant també les conclusions no només són fruit de l'equip redactor del projecte, sinó també dels ajuntaments participants. Però malgrat tots aquests problemes que hem anat veient, no? Seguim veient el got mig ple, eh? Veiem que l'ordenança havia sigut un instrument valuós, interessant, i necessàriament havia format part d'una estratègia global, allò que ja dèiem des del principi, eh? Però que algunes coses que ja intuïem doncs ens les confirmaven tots els tècnics, no? Tothom ens confirmava doncs que necessàriament les ordenances havien de ser adaptades. Hi ha hagut altres models d'ordenança on allò de copiar i enganxar és més fàcil o genera menys problemes. Aquesta és una ordenança on clarament no és recomanable això de copiar i enganxar l'ordenança model. És a dir, clarament aquest és un cas d'una ordenança que s'ha de mirar molt bé i mirar com s'aplica, perquè evidentment és un model i no pots fer el cas per cas a tothom. Per tant, és un cas on s'ha de mirar. I hem anat veient alguns dels problemes que hem anat veient, no? Alguns reptes, doncs,
intentar consensuar o coordinar tots els agents implicats. Hem vist que molts pocs ajuntaments això ho han fet. No? Segurament algun dels problemes que després ens apareixen venen per aquí. No? Un altre problema és el de les inspeccions. Això no és únic i exclusiu, evidentment, d'aquesta ordenança. És un problema general de tot el que és inspecció d'instal·lacions que promovem des dels ajuntaments en la construcció privada i que després tenim dificultats, no en la primera ocupació, que ja ens costa, sinó ja després en el seguiment. No? Això no, ja us dic, no és exclusiu d'aquestes tecnologies, també ens ha passat amb el tema de l'energia solar tèrmica, malgrat llegir un código técnico, i parlant a vegades amb nivell de tècnics municipals, doncs, alguns tècnics d'urbanisme ens feien la reflexió dient, home, hem de reflexionar, hem de modificar una mica aquest tema. No pot ser que dediquem més esforços d'inspecció a un sistema d'aprofitament d'aigües pluvials, que tecnològicament tampoc és tan complicat i genera tants problemes, que dediquem més esforços a això que el temps que dediquem a comprovar temes de seguretat, d'aïllaments, d'evacuació, de seguretat, d'incendis. És a dir, dediquem més hores d'inspecció per arribar a un tècnic de medi ambient expressament a mirar si el dipòsit està ben dimensionat que a mirar si els aïllaments d'un edifici són correctes. Aquí estem una mica, no estem proporcionant correctament els recursos i per tant, en això hem de rumiar una miqueta com ho solucionem. No? Ja he sortit abans la viabilitat econòmica d'aquests sistemes i ambiental, després el doctor Riera de Vall amb el tema de l'anàlisi ambiental ens en parlarà una mica. Això segurament des dels sectors més empresarials doncs, podeu parlar, no? Però evidentment tots ho veiem que si estem en un cicle on la nova construcció és molt petita, doncs hem d'anar per la rehabilitació dels existents i veure com això ho apliquem i això també veure com utilitzem aquests recursos per altres usos, aquesta potser canviar algunes idees preconcebudes que teníem, com compatibilitzar el código técnico, el decret de coeficiència, l'ordenança, etc. Això ja ho hem parlat en algunes reunions que han vingut representants de l'ACA, en tot cas després l'AI ho pot comentar, l'AI Núñez de l'ACA, però tots els ajuntaments ho ens han dit, tant de bo existeix una norma de rang superior que una mica ordenés això i deixés clares uns mínims, no? Així com que està clar amb el decret de coeficiència que els mecanismes d'estalvi d'aigua sí que s'han d'instal·lar, el decret de coeficiència puntua, amb una sèrie de punts que incorporen molts aspectes, puntua la possibilitat que incorpori sistemes d'aigües pluvials o grises fins a altres temes, com poden ser incorporar millores en els aïllaments o altres elements. Per tant, és optatiu, pots incorporar-ho, però evidentment després quan mires la relació amb el cost, doncs evidentment el promotor difícilment s'acollirà a aquests punts. No? I finalment, per part de la pròpia xarxa, sí que hi ha assolit el convenciment que el que farem ja el proper curs, a partir de la tardor, és iniciar un procés de revisió de l'ordenança, i un procés de revisió de l'ordenança, fruit de l'experiència que han tingut evidentment els tècnics, però ja ho hem comentat amb algun dels implicats, si un dels problemes que hem detectat és que alguns ajuntaments tenen dificultats per després consensuar això amb promotors, projectistes, instal·ladors, etc., doncs intentarem fer un procés de revisió de l'ordenança ja des del propi model tenint en compte tot aquest sector. La idea és fer un procés de revisió de l'ordenança on tinguem en compte les empreses que promouen aquestes tecnologies, els instal·ladors, arquitectes, aparelladors, l'Agència Catalana de l'Aigua, perquè el model ja surti una mica avalat per totes les parts i per tant l'Ajuntament dic, home, si això ja s'ho ha mirat el president arquitecte, no s'ha mirat els instal·ladors, home, no cal que torni a fer un procés com el de Sabadell d'un any i mig, no? Perquè això també com a Ajuntament genera certes dificultats. Per acabar només algunes coses pel que vindrà després, si us heu fixat en algunes dades que ha presentat la Maria. No? La tecnologia més utilitzada són les aigües pluvials, en totes les ordenances. Per tant, això ens dona un punt de saber quines són les prioritats o quines coses estan més madures. En segon lloc, el debat de la mida dels dipòsits, que ja us dic ara que l'ordenança tal com està redactada ara, ja ens vam donar compte amb el temps que la fórmula que proposa el càlcul dels dipòsits està malament. Per tant, si algú agafa l'ordenança, que allò que explicarà no li faci cas. Ja ho dic d'entrada, perquè la previsió que hi havia inicialment era de la màxima captació del recurs i, per tant, potser en una casa unifamiliar proposàvem de construir un dipòsit de 40 metres quadrats, però potser el jardí era de 100 metres quadrats. Un dipòsit de 40 metres cúbics per un jardí de 100 metres quadrats ens sobra aigua tot l'any. Per tant, s'ha d'ajustar tant la capacitat de captació, com hem dit, amb el bus posterior. No? I això és un tema que, si algú agafa l'ordenança avui en dia, sapigueu que això és dels primers que hem de revisar. No? I després, evidentment, una reflexió també general, no? Quan heu vist la gràfica de quants han aprovat les ordenances, doncs està clar que alguns ajuntaments, entre que ens hi hem posat, doncs hem estudiat i hem arribat tard, ja el cicle constructiu ja s'ha acabat.
quan ja hem aprovat l'ordenança, ja no es fan més cases, no? Per tant, això és una problemàtica habitual de les administracions, que a vegades reaccionem una mica tard, no? Per tant, òbviament no només ha de ser feina de l'ordenança promoure aquestes instal·lacions, però bé, veiem que sí que ha tingut alguns punts positius. Per continuar, doncs, per part nostra ja estaria, deixarem el torn de preguntes per les, després del següent, i el que farem ara és això, per part de l'Associació Empresarial Aqua Espanya, el Johan Scherer, ho dic bé, i la Laia Núñez de l'ACA, doncs ens explicarà una mica, per part de l'ACA, una mica la idea sobre aquest tema, i per part d'Aqua Espanya ens van explicar que han estat treballant en dues guies, una guia sobre aigües pluvials, que us hem imprès, Aqua Espanya ens va dir, doncs això és una proposta, una guia que Aqua Espanya ofereix, però que estan oberts a...